seguim amb més entrevistes així a l'Espai Plató de la 53 edició de la Fira del Llibre de València. Tenim amb nosaltres Víctor Labrado, que ens va parlar de l'adaptació que ha fet del Tirant lo Blanc, de la gran novel·la de la literatura valenciana, de Joanot Martorell. Víctor, benvingut. Hola. Un treball ingent, no?, pel que veig. Home, laboriós, un treball de mesos. M'he curat de l'edició, és un llibre, que és un text que té una certa llargària i el fet de comprovar que en els detalls siga la reproducció exacta de l'original és... Perquè l'objectiu era que fora l'original, no? Sí, que, sí, sí. És... Però lluny de les adaptacions... No és cap adaptació, no és adaptació, és una edició íntegra. És, passa que és una edició, diguem-ne, normal, en què l'ortografia de la llengua és l'actual, no és l'ortografia de fa més de 500 anys, no? Tampoc es tracta de fer-ho inintel·ligible. Inintel·ligible per a segons quin tipus de lector, evidentment. Evidentment, el text té una certa dificultat. Darrere de tot hi ha un glossari de paraules antigues, però, és a dir, en el text no s'ha canviat ni una paraula. És a dir, és la reproducció fidel del text original, però, clar, és a dir, de la mateixa manera que es passa de lletra gòtica a tipus actuals, es puntua, de tindre punts i comes, cosa que en l'edat mitjana no tenien punts i comes, i es posa l'ortografia actual. I aquesta és l'única intervenció sobre el text. I el que s'ha de comprovar és que la reproducció del text siga exacta. En una obra tan llarga sempre es produeixen distraccions, sempre es produeixen errors i l'objectiu és que els errors siguin els mínims possibles. Hem de dir que l'obra està editada per la institució Alfons el Magnànim. En quin moment se t'adrecen per a dir necessitem o tenim l'objectiu de fer el Tirant lo Blanc, però sí, conforme és. Bé, de fet, en la col·lecció que tenen ells de la Biblioteca d'Autors Valencians, jo havia fet l'edició del Tirant l'any 90, que és quan es feia el centenari, el cinquè centenari de la publicació. No s'havia reeditat, no s'havia reimprès des de l'any 92 o 93, i bé, ara fa un parell d'anys vam creure, és a dir, feia més de 20 anys que el Tirant no es reimprimia al País Valencià. Que sembla increïble, no? No, no. O per desgràcia, fet, no. No, sembla gens increïble. Ja, en fi, què hem de dir que no estigui allà dit? És a dir, no... Es veu que no s'havia trobat a faltar, no? És a dir, editar el Tirant... I aleshores em van telefonar de la institució Alfons el Magnànim i em van dir que volien tornar... Bé, evidentment l'edició s'havia de tornar a fer perquè avui dia treballem en suport informàtic i després de 20 anys... Sí, l'any 90, pues, evidentment... No, aquells disquets no duraven, 5 o 6 anys no duraven, sí, sí, desapareixien. Hauria calgut anar-los reproduint cada 3 o 4 anys, o no sé com s'hauria de fer això. I el cas és que sí, ja et dic, és un encàrrec de fa un parell d'anys i ha sigut una feina de mesos, el fet de comprovar que és la feina que ha de fer un curador. Línia a línia. Línia a línia, comparat amb l'original. I malgrat que han passat tants anys, ja el tenim així amb nosaltres. Sí. Ara només falta que els lectors no l'hagin trobat a faltar i responguen, no? Bé, ja ho sabem, els clàssics no omplin estadis, ja no aconsegueixen mai un gran públic, però no deixen mai de tindre públic. Llibres que avui, tot el món, hi ha galtades per a comprar-lo, en 10-12 anys no se'n recordarà ningú. Els clàssics, i el Tirant en concret, passen els segles i sempre tenen una quantitat de lectors, uns lectors significatius.
es tracta d'una referència de la nostra literatura que invitem els nostres espectadors i a tot qui li agrada el món de la lectura, que si no l'ha descobert, que el descobrisca en aquesta edició que has fet per a l'institució Alfons el Magnànim. L'edició és preciosa, no es veu així, però és enquadernada en tela, en llom redó, tapa dura, paper bíblia d'un tacte exquisit. En fi, és una aventura, és una invitació. És un llibre que podem llegir sencer o podem tastar. No sempre hi ha el temps disponible per a llegir una obra completa així. Per endinsar-nos. Sí, es pot obrir a l'atzar i comença a llegir a partir d'aquí, a veure què passa, i capbussar-se. Doncs ens quedem en aquest suggeriment, capbussar-nos en Tirant-lo blanc de Joan Martorell. Víctor, moltes gràcies per haver-nos presentat el llibre. Gràcies a vosaltres i esperem a gaudir exacte de la lectura.